Nosaltres vam arribar aquí un gener de l'any 67, amb molta fred, per cert, i un dia de tramuntana, i nosaltres venim a viure amb una altra família en aquest edifici que es veu aquí al fons, que són els pisos de los Antolines, que li llamava a la gent que nosaltres vivíem per aquí. I nosaltres venim a viure amb una altra família, un pis de 2 dormitoris, un bany, una cuineta, i ja vivia la meva tia amb el seu marit i les seves 2 filles i 2 persones rellogades que dormien al menjador, en cames d'aquelles plegables, en llitets. I nosaltres amb una altra habitació més petita, amb unes lliteres, un llit d'aquells que li diuen d'entrecatre i cama, que és una mica ni és de matrimoni ni és individual, i als peus del llit la meva mare va confeccionar una espècie de llitet per un germà petit que venia amb nosaltres. Bueno, clar, érem d'això. Aquí vam estar visquent així 7 mesos. Que com podíem viure? Doncs es vivia. Perquè érem 4 més 2, 6, més 5, ja m'he perdut, 5 i 4, 9 i 2, 11. 11 persones, amb un pis, amb un quarto de bany petitíssim, sense aigua calenta. No hi havia termo, no hi havia escalfador d'aigua. Tenies que escalfar l'aigua a la cuina amb una olla i portar-te-la cap al quarto de bany i fer-te un rentat d'aquells. Ara que veiem totes aquestes coses, aquí vam viure i, escolta'm, anàvem ben nets i ben polits. I la meva mare i el meu pare van treballar moltíssim, perquè la meva mare es buscava totes les feines del món que podia. Treballava en un hotel, però les hores que tenia lliure les dedicava a rentar roba per la gent, els clients de l'hotel, li feia les feines a la senyora de l'hotel i feia la feina de casa seva. I el meu pare treballava de manobra, treballava de jardiner i netejant jardins i netejant piscines i netejant tot el que hi havia de netejar. Treballava tots els dies de la setmana i totes les hores d'això. Així es van viure aquí quasi bé 8 anys. I als 8 anys ja ells van tenir diners per, com ha dit la Maria, comprar un pis. El van comprar al centre del poble, allà on està la plaça del doctor Adler, i van comprar el pis tal com diu ella, la meitat per endavant i l'altra meitat en 3 anys. Al setembre de cada any, una lletra. Nosaltres no vam tenir necessitat d'aplaçar-la, de renovar-la. Vam pagar religiosament perquè això era el primordial per al meu pare i la meva mare. Si ells s'havien compromès, i me'n recordo que el pis va costar uns 700.000 pessetes de l'època, van pagar 350 i les altres 300.000 que van quedar, eren 750, 350 i 300.000. Eren d'interessos, eren 107, 114, 121.000 pessetes. Això va ser el que va costar el pis. I ja nosaltres vam passar a viure allà. I allà hem continuat visquent fins que jo m'he casat i els meus germans s'han casat també i encara hi viu, la meva germana viu allà perquè va cuidar el meu pare i ja saps que el meu pare va viure fins fa poc, només tenia 104 anys quan va morir i la meva germana s'ha quedat amb el pis. Però nosaltres, jo aquí tinc molt bons records, això que la gent parla, jo no tinc mals records d'haver vingut a Catalunya a viure ni res, jo me vaig adaptar perfectament, jo anava a un col·legi on tothom era català, però bueno, és igual, jo ja vaig aprendre, aquesta l'apliques i aprens el que vulguis. I jo aquí, a aquest barri, he viscut de meravella. Era el meu pare que deia que això estava molt perquè, esclar, quan tu arribaves al crucer era com un altre món. Això era una, com diria la gent d'això, com un descampado, com un... Hi havia 4 blocs, hi havia això d'aquí de la pensió aquesta d'aquí dalt, hi havia l'altra una mica més amunt, el Ridomar també existia, però el que és d'això és quan arribaves al crucer, s'acabava, no hi havia, els edificis de la Pau no existien. Hi havia un transformador, que jo recordo, el meu pare deia, no passeis per el transformador, no sé per què, es pensava que potser algú es podia amagar i es podia fer un ensurt, o jo què sé, no li agradava, deia sempre, passeu per l'altre cantó, per el cantó, deia ell, de l'hotel Ninais. En aquella època, l'hotel Ninais no s'entrava per on s'entra ara, s'entrava per al carrer central. No sé com es diu, el carrer que va amunt? No, Bonaventura és un Televisió. Carrer Puig de Castellet? Sí,
al carrer, diguéssim, el Ninall fa una cantonada, no? Fa un xamfrà amb el carrer Sant Bonaventura i el carrer Girona. Doncs s'entrava pel carrer aquest carrer del mig. Era el carrer per al que s'entrava, era la porta principal. I, bueno, la meva mare va treballar molts anys també a l'hotel i va estar molt contenta i, bueno, ja era un barri que tots es coneixíem. Ara és un barri molt gran, però en aquella època tots ens coneixíem i tots anàvem a comprar en un súper que hi havia aquí que es deia l'Amancio, i aquí hi havia la drogueria Reina, que tothom anava a comprar el que necessitessis, no de pintar, sinó de detergent o de qualsevol cosa. Allà on hi havia la tintoreria de la Loli, els González, van posar una carnisseria, van venir de França i van muntar una carnisseria. Hi havia de tot, sense necessitat de llos, però no estava com, o almenys jo no ho considero així, com un gueto, Nosaltres teníem una vida jo, per exemple, m'ajuntava amb tot Déu, vull dir, del poble, del no poble, del casc antic, del no casc antic, perquè al col·legi venia gent de tot arreu. La meva germana treballava a les Galeries del Pilar, que era un lloc molt emblemàtic de treballar, doncs, nosaltres aquí, jo t'he dit que per mi va ser... Jo me'n recordo que l'altra vegada que vam parlar, que aquella noia deia que de Llos... Jo no, jo tinc bons records. Bons records de la meva arribada a Catalunya i bons records de la meva... el que he viscut aquí. La prova és que visc al carrer Sant Bonaventura.